És una fal·làcia absoluta quan la gent diu és que hi ha quasi bé 800 hotels, edificis catalogats... Bé, sí, sí, clar, és un parc d'habitatge envellit i a més de catalogat perquè hi ha molt patrimoni conservat. Però d'aquests que es puguin arribar a fer hotels n'hi ha 4 comptats perquè han d'estar lliure d'habitatges, han de satisfer tots uns requisits perquè ens porti això al palauet del segle XI que està allà desvalgut, que ens donarà una dinamització i una revitalització d'un lloc molt concret. En tot cas, aprofitaré la condició de ser hotel perquè se'n visualitzi un patrimoni que ara està deixat. Per tant, això de l'aixeta i la gran, ja ho veurem d'aquí un temps, quan hagin passat un temps veurem quants són els hotels que s'obren. Tenim un altre model diferent de participació, que és el dia a dia. Tenim molts òrgans de participació i a tot arreu, és a dir, és transversal. I aquest tema, com que és un tema que sempre ha pivotat en els nostres òrgans de participació, sigui en ple, sigui audiències, sigui consells de barri, sigui comissions de seguiment, sempre, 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 doncs tot això s'ha anat sempre recollint. Per tant, no és una cosa que és, com que no n'hem parlat mai i és un tema nou, anem-ne a parlar ara. No. No. Sí. Moviment veïnal no s'agita ara, ja fa d'un temps. És un, sí. és un moviment veïnal molt concret, que sabem. Sabem d'on són i que sabem que fa molt temps que està organitzat i que sempre, sempre està en contra d'aquestes ciutats, siguin les que siguin. No, jo penso que no. Què és, doncs? Com ho defineix? Ai, no ho sé, jo penso que és el port que agafarà diferents tipus d'embarcacions, d'una eslora més petita i d'una eslora més gran. Però ni molt menys... No és privatització que ho gestiona una empresa privada. És que ja ho feia, és una concessió administrativa, continua sent el mateix. L'únic que ha canviat és a qui es concessiona.